side, saying words that came across as a doubt. Jugar, aprendre i somiar, treballar quan sigui gran. No necessito casar-me ni tenir fills per ser feliç. El meu camí, les meves regles, seré el que jo vulgui ser. Les nenes mereixen infància i no jornades de treball. Tot això bé m'espera si m'aixeco demà. Si no em puc aixecar mai més, heus aquí el que m'espera. Vosaltres restareu per veure el bo que és tot, i la vida i la mort. L'amor, d'or i argent. Poemes, ai, que foren una estona, joguina d'infantots. Petxines, que en un instant surten de l'ona per retornar al fons. Vaixells, que amb veles i aparell. Words that came across as a doubt. Ai, Marquès, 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 tan farcit d'enganyovers. Ai, Marquès, Marquès, Marquès. La terra no ens separa de l'aigua. Mira, s'obren 37 horitzons rectes i prims, però el cor els oblida. Sant Senyor se'ns va morir la llum, que era color de mel, i ara... A Catalunya així, el dia de la partida, mitja vida condormida, l'altra meitat vingué amb mi per no deixar-me sense vida. Avui en terres de França, i demà més lluny puc ser, no moriré d'enyorança, ens enyorança viuré.